Reunió infructuosa ahir a Madrid. El Ministeri de Foment i el Govern només van acordar crear un grup de treball que estudia la possibilitat de bonificar el pas dels camions per l'AP7 i evita així l'alta concentració de vehicles pesats a la Nacional 340. El conseller Jordi Jané va explicar que el grup de treball estarà format per representants de tots dos governs, de representants del territori i del sector del transport, i que es reunirà per primer cop dilluns de la pròxima setmana. Demà el conseller Santi Vila assistirà a una reunió a Tortosa amb els alcaldes ebrencs. Nosaltres hem de fer que els camions puguin anar per l'autopista i per fer-ho ha d'haver-hi un sistema de bonificacions important. Una cosa són les solucions temporals i urgents, però altres són les que han de ser solucions definitives, i les definitives passen pel que és aquesta autovia A7 que passa de llarg de les Terres de l'Ebre.